Què vull fer avui? Vull que veiem anuncis, primer, anuncis dels 90 de TV3. Em ve molt de gust ficar coses així i veure com ho recordem i com... Pot ser riures, Pot ser riures. Comercials dels 90, gairebé dels 90, Són 89. TV3. No. Com sempre, Capravo ens assegura bones ofertes, les millors qualitats i excel·lent servei. Oh, sí. Capravo a l'octubre, regal segur cada dia. I el sorteig de 500 assegurances Winterthur de la llar. Així diu. 500 al lloro, 500 assegurances. Capravo regalava 500 assegurances. Capravo. Quina puta lògica té que una cadena de supermercat regali 500 assegurances. O sigui, què passava a la gent en aquell moment? Que tenia accidents cada dia o alguna cosa així. No ho entenc molt, això. M'ha sobtat ara moltíssim, vale? Però bueno, continuem. Bona cuina. Oh, Bona Cuina. Era abans del Bona Cuina. Recordeu el Bona Cuina? El Bona Cuina era un programa de cuina de TV3 que era mític. 20 anys abans, per Barcelona, pataven cases per culpa del gas. Oh, mira, doncs potser sí que era per això. Sí, del pasteller, sí. Que gran, Bona Cuina. Hòstia. Hi ha un cert degradat de l'UVHS, suposo. Ford Orion. Més que un cotxe, una manera de compartir la vida. No sé. Orion. Tot un Ford. Mare de Déu, quina veu, Quina veu. Aquesta veu, tio. Orion. Tot un Ford. Per favor. A veure, un moment, continuem. A veure què ens trobem aquí. Què li sembla un compte corrent que li dona un interès de l'1%? Un 2, un 3, un 4, un 5, un 6, Oh, sí. un 7, Oh, yeah. un 8, Oh, sí, dona-m'ho tot. un 9, Oh, un 9, un 10, Ai, m'estic posant catxondo. un 11. Ui, he mullat Compte molt corrent fortament del Banco ara. Santander a l'11% d'interès des de 500 Sí, no? pesetes. Oh, sí, dona-m'ho tot. Canviar totes les seves domiciliacions. No sé si és la mateixa veu. Pensa que, per com estava gravat a l'àudio, podria semblar que és la mateixa veu, però té algunes variacions, No sé si és la mateixa. Potser sí, És que ara tampoc m'he estat atent. Generalment, les ulleres graduades es fan amb Aquest és vidres l'altre. tallats en un laboratori fora de l'òptica. Per això triguen tant. L'espera s'ha acabat. Oh, sí. Vision Lab disposa d'un laboratori Tecnologia. de fabricació i talla dins del seu mateix centre. Innovació. Vision Lab. Li graduem, fabriquem i li entreguem les seves ulleres en una hora. A Som el Vision futur. Lab. Vision Lab. Catalunya 22, Barcelona. Hòstia, un moment, Què és això, tio? Què és això? Què és aquesta puta merda, tio? O sigui, un anunci de... Bueno, som el futur, tenim les millors marques, tenim les millors màquines per aconseguir la millor òptica per tu i... Bueno, hola, què tal? Com anem? Què tal? Rambla Catalunya 22. Em sembla espectacular el canvi que hi ha de... A veure, un moment, és que m'ha agradat molt. Graduades es fan amb vidre. Rambla Catalunya 22, Barcelona. Coses negres, hòstia. Això ara no, Ara això no es pot fer. Ara no es pot fer, això, Jo abans d'usar això, jo sempre allò que mirava, dic, oh, escolta, aquestes coses negres. Aquesta- I amb l'escopreta allò, al cap de setmana, vindre a fer-ho fons i tal. I això no ho tinc. Jo ara no ho tinc, això. M'ha marxat. Sí. Aseol VC. O sigui, sembla el Pilar Rahola, no? O sigui, té la mateixa veu que la Pilar Rahola, no? Més jove. Espera, ho torno a escoltar, perquè això no ho he vist mai, em sembla. Escolta, aquestes coses negres. I amb l'escopreta allò, al cap de setmana, vindre a fer-ho fons i tal. I això no ho tinc. Jo ara no ho tinc, això. No tinc això, M'ha marxat. M'ha marxat. Tenia coses negres allà i ja m'ha marxat, ja no les tinc. Ja està, Vull dir, no... Ja està, m'ha marxat, Coses negres. Coses negres, el títol. Look at me. Oh, sí. Una copeta. I'm as helpless Una as
copeta després de sopar per posar-nos a to, per anar després a fer els postres com Déu mana. Oh, sí, dóna-m'ho tot. Mireu, Hi ha plaers que són universals. com m'agrada Freixenet. Cordón negro Freixenet, un cava universal. Cordón negro. Cordón negro. Condom negro Freixenet. És bona, és bona. És bona, Cata. Cata, hi ha d'haver un aplaudiment. Un aplaudiment pel Cata Renys. Sisplau. Mai no ha estat tan bonic, Mira, que allò bonic. que és resistent. Que bonica, Mai que no ha cèrvol estat tan resistent la bellesa. que hem matat. Master per Piel fer és aquest- bellesa i resistència. Matat aquest... Sofàs i matat butaques, molts només cèrvols amb per pell. fer aquest sofà. A Barcelona, Via Mireu Augusta aquest cèrvol, Santaló. que bonic. I a la Com Gran l'hem Via, matat. davant del Mira, Coliseu. que bonic era, eh? Master Mira, Piel. a sobre, perquè hem matat Tot els un que símbol. està sobre els seus familiars. Com hem matat a tota aquesta gent, aquests animals, per fer aquest sofà. Mireu, mireu, mireu que bé. Està assegut sobre el seu pare. O sigui, aquest cèrvol està assegut sobre el seu pare i potser sobre tota la seva puta família, saps? Vull dir, mira que bé com estic assegut sobre el cadàver del meu pare. És el Bambi, quan va créixer. És el Bambi quan va créixer, és el sofà de la mare del Bambi. O sigui, aquest és el sofà de la mare del Bambi. Mira, veus això? Veus això? És aquest cèrvol. Veieu com us mira? Doncs mira, això es converteix en això. Fem màgia aquí, fem màgia i convertim aquest bonic animal, aquest bonic cèrvol, el convertim en això. Això perquè hi seguis a sobre. O si veus aquest altre cèrvol, mare meva, que bonic, però és tan bonic que el volem a casa tot el dia. Mira aquest altre. Aquests dos els tindrem tots dos. No, aquí això és bicarbonat. Tots dos els tenim aquí. I a la Gran Via, davant del Mentre Coliseu. estic dient això, Master Piel. estic arrencant la pell. Tot al un cèrvol. símbol. Tecnologia. Innovació. Aquesta és la forma més avançada d'estalviar de moltes persones. Donant pas al gas. Gas. Sí, Una energia còmoda i ràpida. mare de Déu. Una energia de futur. Futuríssim. Una energia neta i d'alt poder calorífic. Netíssima. A no ser que et cremis. Una energia rendible. Oh, sí. Mare de Déu, quina emoció, quina energia. Com, que bonic tot. Mira com es crema tot. Mira, oh, estem utilitzant gas. Estem utilitzant gas, Déu meu. Amb el gas. Que bé. Avanci amb una energia econòmica. M'agrada aquest tros. M'agrada aquest tros. A veure on està. Aquest tros. Aquest tros. Espera. Mira aquest. Sí! Tenim gas! És magnífic. És magnífic. Càmera lenta. Visca! Mare de Déu, que guai, ens estem dutxant amb aigua calenta. Més viva expressió de Tots catxíssims, eh? recollim en fred. Així rescatem a l'Etona tot el gust. Aquí també aquest, Déu-n'hi-do. No conservada, perquè se la begui notant Aquest és, de la llet fresca. aquest és més estranger que... Pasteuritzada per l'Etona. Ui. Mira. Mira aquí, Aquí està, aquí. Aquí tothom pausant a la tele, gravant amb gravant aquí amb l'OVHS, pausant. Mira, Ei, jo espero que Twitch això no m'ho banegi, però, agafat el moment, el moment. Aquí. Ei! Ui! Quasi. Ei, molt català, això, Fent així! Agafeu l'arbequino, tireu-ne un rajolí. Remeneu amb l'arbequino, ja veureu. Remeneu! Mare de Déu, aquest és l'anunci... Crec que és la... Per cada 15 etiquetes li regalem unes estovalles individuals. Home. Bon profit. O sigui, li regalo unes estovalles que són les del bar. O sigui, crec que aquest anunci és l'anunci més català de la història dels anuncis. Déu-n'hi-do, es pot sentir que els mals d'avui es van coure a aquella època. Quina colla de yuppies capitalistes 666, fills de puta. Bueno, tranquil. Aquí tots els models són com tallats amb saps, d'aquests
d'estàtues gregues, saps? Si és de Lleida, perquè fan l'anunci amb accent de Vic, bueno, perquè això perquè és el català correcte. El català correcte és el del centre, home. Lo normal que fas un ou fregit i li vas tirant oli fred per sobre. A veure, no ho fas, tu? No ho fas? Sempre. Això s'ha de fer sempre. És que no sabeu cuinar. No sabeu cuinar com ells. Ells saben cuinar. Aquesta amanida me la fotria ara, eh? Això t'ho dic ara. Ara. Si a la seva família no li agrada el formatge massa fort... És ni faneix. Hòstia. Bo aquest. Ni massa tou... Hòstia, però què és això? Aquí té el Figarral, un formatge suau, tendre i gustós que agrada a tothom. El Figarral. Però què és això, tio? Bueno, què és això? Això és una tifa, eh? Oh! Espera't un moment. Un moment. Sí. Encara és un misteri. És una nova aventura. Ningú ho ha vist fins ara. Cuidao, eh? Primera vegada... Ja està aquí. Arriba al Club Super 3 el dilluns dia 18. Bola de Drac. Els episodis que ningú ha vist. Aquí és quan els primers que no s'havien vist abans, eh? Vull dir, cuidao, eh? És que, hòstia, això em posa molt... Posa molta nostàlgia. A veure, us vaig a ficar la intro de TV3. Intro TV3... La original... Mira, primer inici d'emissions. No, inici d'emissions, no el primer. A veure, això... Els que no ho heu vist, que aquí sou tots, crec, però els que no ho haguéssiu vist... Era brutal, jo flipava. A mi m'encantava aquest inici, eh? No sé si aquest és el... Però no era aquest, eh? El que dic jo, crec. Aquest no era aquest el que dic jo. Televisió de Catalunya. Tom! No, però no era aquest el que volia. Bon dia, senyores i senyors. Mare de Déu. Comencem l'emissió d'avui amb... Mare de Déu, mare de Déu. 155, sí. Crec que el que l'ha ficat ha fet una mica de mofa. Però veieu com... És que és brutal, tio, com ha canviat tot. Déu-n'hi-do. I ara això acabarà dient-vos... Us diré una cosa molt important. Us la diré ara, abans de marxeu. O sigui que... Bueno, és un anunci que us vull dir. Així que, escolteu. Mira, el proper dia farem